Arrela't, el curs teòrico-pràctic per començar des de zero, amb metodologia viva i enfocat a les teves inquietuds. Arrela't és el teu primer pas per entendre i parlar català amb seguretat. Un curs intensiu que comences al nivell A1 i acabes dominant el nivell A2. A cada classe treballem les 4 habilitats bàsiques: escoltar, parlar, llegir i escriure. Amb materials eficaços, exercicis útils i situacions reals, converses quotidianes, feina, entrevistes, oci, cultura. L'ambient, acollidor i segur, estructura l'aprenentatge de forma clara i flexible. T'acompanya amb estímuls positius i retroacció immediata. Et guia sense judicis. Per això guanyes fluïdesa oral des del primer dia. Metodologia eficient i flexible. Curs de 50 hores. 25 classes de 2 hores en directe per Zoom. 2 classes a la setmana durant 3 mesos. Materials descarregables i activitats pràctiques. Seguiment i acompanyament personalitzat. A més, grup estable i reduït, màxim 12 persones. Rúbrica d'avaluació i certificat de participació. Preparació i orientació completa per al títol A2. Només necessites ordinador o mòbil amb internet, càmera i micròfon. Quedo a la teva disposició. A reveure!